Jo poc, tot i que hi havia gent que s'havia dedicat a títol particular, però es va començar a implantar el de les 3 hores. Doncs a Santa Coloma i a les ciutats metropolitanes, doncs tots els nens van acabar fent 3 hores de català. El 83 es fa la primera llei de normalització lingüística. Tot i que es parla molt d'immersió i tot això, aquesta primera llei, pel que fa al tema de l'ensenyament, no avalava directament el tema de la immersió. Fins al punt que hi havia un article, l'article 14.2, que deia: els infants tenen dret a rebre el primer ensenyament en llur llengua habitual, ja sigui aquesta el català o el castellà. L'administració ha de garantir aquest dret i posar els mitjans necessaris per a fer-lo efectiu. Això més aviat sonaria el que diuen els del PP i Ciutadans ara. Això és el que deia la llei. Ara bé, a Santa Coloma i al Maresme, bàsicament, sabeu que el grup de pares que va plantejar-se que en 3 hores no es podia aconseguir saber català a Santa Coloma i volien una escola en català. En el seu primer moment només volien una escola, la seva, però l'Ajuntament i altra gent, i la Generalitat també ens va dir no, per què no implantem això a tots aquells nanos de Santa Coloma de Gramenet, a P3, P4, perquè es van implantar gradualment, que vulguin que l'ensenyament es faci en català, és a dir, el sistema d'immersió. Aleshores sí que era d'immersió, entre altres coses perquè també era voluntari. Vull dir, es va fer unes caselles, en aquell moment, on els pares, que van ser la majoria, podien dir jo vull que el meu fill ho faci. D'aquesta manera se sortejava totalment aquest article, perquè era la gent que ho volia fer. El problema que va tenir és que es va extendre molt, sabeu que era paulatiu, no? Començava el P4, després l'any següent P5, després primer, es van anar fent paulatinament. Però hi havia escoles que tenien doble línia o triple línia, i alguns pares, els que els era igual o que sigui, no es van voler incorporar al sistema aquest. I en algunes escoles, jo les conec, hi havia una línia que era en català, feia immersió, i una altra línia que només feia les 3 hores. I això es va reproduir durant bastant temps. Això va ser un problema important que després va conduir a allò que ara se'n diu sistema de conjunció lingüística, que és l'actual, a la qual no hi ha diferència entre línies ni res. Però en aquell moment la llei, diguem-ne, encara anava amb aquesta idea. El 1983 també, quan ja s'havia aprovat la llei de normalització, un senyor que es deia Esteban Gómez Rovira, un senyor fatxa, era fatxa, no allò que ara diem, fatxa, no, aquest era fatxa, podia ser falange perfectament. Va fer una impugnació de determinats aspectes de la llei, que venia a dir, home, això de que els pares tenen dret a triar el primer ensenyament, que diu primer ensenyament, no, que sigui tot l'ensenyament, que puguin triar, si és català o castellà. Bé, en principi aquí a Catalunya no li van donar la raó, va anar al Suprem i el Suprem va dir, expliqui, jo ho envio al Constitucional, i ho va enviar al Constitucional, cap al 83-84. I estava allà. Mentre al 92 o així ja es va veure que això de les dues línies no podia ser. I després es va implantar el sistema actual, que és un sistema de conjunció lingüística, on majoritàriament la llengua principal vehicular és el català, es fa castellà a l'àrea de llengua castellana i literatura, i fins i tot després, quan ho veiem, quan parlem de la llei de l'educació, es pot ser flexible i si en algun moment es vol donar un cert suport, si cal, més castellà, ho pot fer el Consell de Sempre. Bé, a partir del 92, mentre ja estava la sentència, el 94 el Constitucional va fer aquesta sentència, que era una sentència molt bona, almenys a mi em sembla molt bona, molt equilibrada, i que, entre altres coses, diu de cap precepte constitucional no es pot deduir, está en castellano, el derecho a recibir la enseñanza en solo una de las 2 lenguas oficiales de la comunidad autónoma, a elección de los interesados,
Això ho diu el Tribunal Constitucional. És a dir, que no hi ha un dret constitucional a triar la llengua de l'ensenyament. Doncs diu, òbviament, s'ha de fer català i castellà en alguna proporció, perquè al final del sistema d'ensenyament s'ha de garantir que se sàpiga català i castellà. Ara, qui fixa la proporció? Doncs el Constitucional, el 94, diu ho ha de fer l'administració competent. I qui és? Doncs la Generalitat. És a dir, és la Generalitat la que ha de fixar quina proporció hi ha d'haver entre català i castellà. Per tant, està molt bé. En aquest moment, clar, hi ha una espasa de dampos, no? Què passarà, no? Tothom va dir, ui, ho tenim assegurat, no? Fins al punt que s'estava parlant de fer una nova llei lingüística i es va esperar a veure què passava. Finalment es va fer el 98, veieu? I, diguem-ne, es va millorar una mica el tractament del tema aquest de l'ensenyament, una mica només. Torno al 83. Al 83 deia, es parla molt d'això, però tu llegeixes i dius, no es poden separar els nens per escoles, al 83. Però per centre sí, perquè, com hem vist, hi havia centres que tenien dues línies i per tant estaven separats. A la llei del 98 diu els nens no es poden separar ni per centres ni per grups classe. Però torna a mantenir la idea que al primer ensenyament tenen el dret a demanar ensenyament en castellà. Això es segueix mantenint al 98. La forma en què l'administració educativa va resoldre això des del punt de vista pràctic és allò que en diuen l'atenció personalitzada, que és que si algun nen, alguna família ho demana, aquest nen, el mestre se li adreça en castellà, els llibres poden estar en castellà, es va resoldre així d'una forma una mica macarrònica, però i més o menys això funcionava, anava funcionant. Passem al 2006, que és l'Estatut. L'Estatut el que fa és pujar i per tant consolidar les idees de la llei de política industrial del 98, i no hi ha massa canvis. Sí que hi ha canvis després amb la llei d'educació de Catalunya, que de tot aquest panorama és la millor llei pel que fa al tema aquest. Perquè manté que no es pot haver separació ni per escoles ni per classe i ja no diu el que es té dret a demanar l'ensenyament en castellà, sinó que diu que es té dret a demanar l'atenció personalitzada. Cosa que es pot semblar un nyap o no, però és molt millor que digui això que no que digui que una família pot demanar l'ensenyament en castellà i punt. Per tant, des del punt de vista legislatiu, l'última llei, que és la llei d'educació de Catalunya, és la millor que hem tingut, el tema aquest. I d'altra banda, no està impugnada en aquest aspecte al Constitucional. Això és una cosa que sap poc. El PP va impugnar aquesta llei, però no les parts lingüístiques. Curiós. Per tant, això és plenament vigent. Molt bé. A partir de l'Estatut i de la sentència de l'Estatut del 2010, ja entrem en una altra derivada, aquesta de la de PP i Ciutadans, que sé, sobretot, doncs que s'ho poden carregar. Com que no s'ho poden carregar des d'un punt de vista polític aquí, perquè al Parlament de Catalunya no tenen majoria, han intentat dues coses. La primera, via jutges, hi ha tres sentències importants sobre això. La primera és la de la sentència del Constitucional sobre l'Estatut. Per una qüestió purament de com es fan les sentències del Constitucional, han de repetir el que han dit altres sobre el mateix tema. I si la llegiu, perquè la vaig llegir, torna a dir exactament el mateix que diu la sentència del 94. Això que tampoc hem dit. No hi ha dret a triar la llengua d'ensenyament, la proporcionalitat de la fixar la Generalitat, tot això ho diu la sentència de l'Estatut. Però ho fa d'una manera que embolica que fa fort. Llavors comença a afegir més coses i acaba dient. Per tant, la llengua vehicular de l'ensenyament a Catalunya
també ha de ser el castellà, sense més, no? Si ho llegeixi bé, ja s'entén que també per oficial la Generalitat, en aquesta proporció, que és l'actual, de la llengua vehicular principal, que és el català, i a l'àrea de llengua castellana, allà sí que és vehicular el castellà. Molt bé, va quedar així, una mica un cert nyam. Al mateix any, el 2010, el Suprem va fer una sentència i va dir, com diu el Constitucional, el castellà també és vehicular, ara, no per ser com és ara, venia a dir, no, perquè això és com si fos una llengua estrangera, no ho diu així, però per tant, no pot ser que la proporcionalitat sigui que només sigui el castellà vehicular a l'àrea aquesta. I al final diu, però qui ho ha de decidir és la Generalitat. Curiós, no? O sigui, ell diu que no pot ser, però ho ha de decidir la Generalitat. I ja, per acabar de regular el clau, el 2015 hi ha unes sentències del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, aquelles del 25%, que diu, tal com diu el Constitucional i com diu el Suprem, no pot ser que el castellà no sigui vehicular. I no pot ser que només sigui a l'àrea de llengua tal castellana. Ha de ser un 25%. Per nassos. S'ho inventen, vull dir, no hi ha cap mena de jurisprudència ni res. Amb l'afegit que això eren unes sentències d'uns pares, d'uns nens concrets, que havien demanaven això. I al haver d'aplicar-ho, ja sabeu, a tota la classe, potser un nen que és així, i tots els nanos han de fer un 25%. És un traç. La llengua, doncs ja sabeu. Ara bé, ja heu vist que, no se sap molt bé com interpretar això, però hi ha un cert canvi pel que fa al Constitucional, que va fer una sentència fa poc, el PP no ho sabia, doncs que va carregar-se la llei intern. Això és positiu. I la interpretació que feu o deixem de fer, després si voleu en podem parlar, jo tinc la meva, però aquí hi ha alguna cosa que els grinyola amb aquest intent, diguem-ne, d'acabar via jurídica, via jutges, via constitucional, amb el sistema nostre. Això crec que ja clar. Moltes gràcies per ser tan puntual, com que estic tan exacte en el temps. Doncs bé, continuem amb la Guillem. Ella és nascuda a Masquefa, a la Maia, professora titular de Lingüística a la Universitat de Barcelona i directora del grup d'estudi de llengües amenaçades TELA. Sencer, no? Ha escrit diverses obres sobre la situació de les llengües del món i la diversitat lingüística. I el darrer llibre que té publicat és Escoles a la frontera d'EUMO, el 2016. I bé, podríem parlar molt de la seva trajectòria, però ella quan li vam dir, a veure, fes un petit currículum, o digue'ns a veure com t'hem de presentar, ella va dir, amb aquesta presentació ja n'hi ha prou. I de què vols parlar? Doncs sí, ja parlarem. Així que, endavant, parla. Gràcies a tots per haver vingut. Jo no he hagut de canviar el que tenia previst dir, passi el que passi al món, perquè, clar, quan em van dir reptes de futur, jo crec que realment amb el passat que tenim, vull dir, si no arreglem aquest passat, ho tenim molt complicat. Sembla que era abans d'ahir que entrevistaven el Quim Monzó i deia que hi ha professors que li diuen que les classes de català en els instituts s'han de fer en castellà. Jo això ho he vist, ho he viscut. Jo crec que els anys que porto voltant pel món, del Pere sap que jo volto molt, he estat en uns 100 instituts de diferents comarques de l'àrea metropolitana, però també de més enllà. I la veritat és que moltes diferències no puc apreciar, òbviament. Bé, sé que m'he d'aportar a la Bisbal d'Empordà,
allà tot es fa en català. No hi he estat mai, no hi he pogut comprovar, però sempre hi llàstima perquè si ho hagués sabut a temps jo hauria portat els meus fills, ja que n'hi ha un que em passa això. Jo el que he anat veient és que, malgrat totes les lleis, doncs hi ha hagut, no sé si, no ho voldria qualificar, però en qualsevol cas no s'ha fet l'atenció que s'havia de fer a què passava dins de l'aula pel que fa a les llengües. Es declarava una llengua i després les classes es feien en la llengua normalment que manaven els alumnes, sense molta consideració al fet que els nanos que havien de rebre el coneixement de la llengua a l'institut no se'ls donava perquè ningú tenia en compte això. Jo també soc testimoni de l'any d'alumnes que arriben a la universitat que, és que no té sentit dir que han nascut aquí, és clar que han nascut aquí, han fet tot l'ensenyament aquí i no poden tenir una conversa en català. Aleshores, clar, jo si veig aquestes coses ja poden legislar, com quan parlen de la immersió com un model d'èxit i totes aquestes coses que diuen, clar, em dóna la sensació que és una cosa que ja li va bé a tothom que es cregui que això és així i ningú s'hi posa. No sé, recordo, és que puc explicar moltíssimes anècdotes, però una directora d'institut que em va dir que ella, i no és de l'àrea metropolitana, és de, diguem, com es diu això, la corona, la cinquena corona, d'això del tren. Em va dir que ella, quan sentia parlar català al seu institut, se sorprenia. Vull dir que aquesta realitat és la que jo no sé si es veu al departament. El que sí sé és que jo, quan va ser el moment, com a mare, vaig portar una queixa al departament perquè els meus fills l'ensenyament se'ls feia en castellà i com que a l'institut no me'n vaig sortir i l'inspector tampoc, i ella es va aturar, però ningú va fer res. I casos com el meu, i dic això perquè ho puc dir en primera persona, vull dir, els que es queixen que no s'hi fan les classes en castellà, doncs jo m'he queixat que les classes no es feien en català i conec moltes famílies que ho han fet i mai han tingut resposta des del departament. Vull dir, allà sí que hi ha un mur on les coses s'aturen i ningú diu res. Bé, tot això farcit, o no farcit, més aviat embolcallat, de fet, amb el que jo em dedico, que són les llengües amenaçades, i amb un projecte que estem fent ara, que és un projecte europeu, però que de fet el financia, el dirigeix l'Smithsonian, que em sembla que és la institució cultural més important dels Estats Units, i tenen un projecte de revitalització de llengües a Europa. Bé, en aquest cas s'aprenen moltes coses perquè es moren les llengües, però una de les coses que més colpeix és el sentiment de pèrdua dels parlants. De fet, les llengües que han guanyat el concurs, hi ha el gallec, que segurament és la que està millor, però una que segurament, vaja, potser no us en dit parlar mai, que és el Grico, d'Itàlia. Després també el sòrab de Polònia, que tampoc sé si no heu sentit a parlar, d'altres més conegudes, l'irlandès, etc. Però és veure's en aquesta situació de que ja difícilment se'n sortiran i que realment hi ha molt poca esperança, sobretot si tenim en compte que nosaltres encara hi podem dir. I el que veus en aquests casos és que l'escola, que ha estat supereficaç a l'hora de matar llengües, no ho és gens a l'hora de salvar-les. Aquest és un enigma, parlo d'aquest projecte d'Europa perquè és el que estic treballant, però
Això es troba arreu del món. Vull dir que de vegades ens barallem tant per les lleis i crec que ens caldria molt més reflexionar sobre què és el que realment revitalitza les llengües, perquè estem perdent molta energia i discutint molt sobre si immersió sí, immersió no, i quina és la llengua vehicular i totes aquestes coses, però els resultats, jo diria, vaja, jo observo que no són els que es pretenen, i si mirem en general els percentatges d'ús de la llengua al país, doncs jo diria que des que tenim dades estem en una caiguda sostinguda que, vista en la perspectiva de la història d'una llengua, és una caiguda en picat. Però, en fi, aquesta és una altra qüestió. Per tant, pel que fa als reptes de futur, ens diré alguns, però els considero realment utòpics. Després em diu els que em semblen més importants, que segurament no tenen res a veure amb la llengua, perquè igual que totes aquestes històries que ara fan, si es carreguen el català com a llengua vehicular, el problema serà social, no pas lingüístic. El lingüístic ja hi és, facin el que facin. D'una banda, això fa que el català sigui la llengua realment vehicular. Jo crec que quan un alumne que per família, per l'entorn on viu, no té accés al català, si l'escola i especialment l'institut no li proporciona aquest coneixement, se l'està marginant des de l'escola. Després m'encantaria, només perquè toca a mi, però que els alumnes arribessin a la universitat amb coneixement de la llengua, és a dir, que no partissin d'una situació de desavantatge que porten des d'aquest sistema que ens sembla tan bé. I després, i això potser és el més difícil de dir, però que els professors assumeixin la seva responsabilitat. Jo ja sé que és molt difícil mantenir aquests conflictes. Jo he viscut i he parlat amb molts professors, he estat en claustres, he estat en consells escolars, he estat... En fi, jo he parlat des de totes les bandes que hi ha i, clar, moltes vegades això de la tria lingüística també és una opció personal, és a dir, tu li has de dir al teu col·lega que ja l'han fet funcionari sense haver-se dignat mai dir una paraula en català, que hauria, potser ha de fer les classes en català. Sí, és que és això, vull dir que això ja és un conflicte personal. Això, les lleis és obvi que no s'ho resolen, no resol l'administració, doncs aleshores vaig potser més avall i per mi els reptes més importants primer és la sinceritat. O sigui, a mi aquesta hipocresia sobre el model d'èxit i totes aquestes coses em costa molt de tolerar quan estem patint les conseqüències. Després, honradesa. O sigui, si un professor diu que fa les classes en una llengua, doncs que això sigui veritat. Sigui el que sigui, però que no juguin a enganyar-nos d'aquesta manera. I sobretot compromís. És a dir, si realment ens creiem que el que volem és una societat no dividida i on tothom tingui les mateixes oportunitats, aleshores ens cal comprometre'ns amb aquest projecte. I això no és fàcil, però crec que és l'única manera que tenim per sortir-nos. No sé què més pot dir. Doncs moltes gràcies. Passem ara a presentar Pere Mayans. Ell és fill de l'Hospitalet de Llobregat, catedràtic de Llengua i Literatura Catalanes en l'ensenyament secundari i ha estat cap del Servei d'Ensenyament del Català de la Generalitat de Catalunya. Autor de diverses guies didàctiques d'escriptors catalans, ha impulsat l'edició de materials pedagògics per l'ensenyament de català. També ha estat un dels promotors de la postura, la primera línia educativa algueresa en català. Ha publicat, entre altres llibres, la guia de Descobrir l'Alguer, de la Busca, i el 2009 tingué cura de l'antologia Antoni Cano, itinerant
40, la diferència entre immersió lingüística i ensenyament en català, les contradiccions internes del sistema i els atacs contra el model i com hauria de ser la gestió de les llengües en el sistema educatiu en un termini relativament curt de temps. Endavant. Molt bé, doncs moltes gràcies, bon vespre. Intentaré també fer referència a les vostres intervencions perquè sembla que potser no s'ha de tancar-ho, o almenys aquesta primera ronda, i per tant intentar no repetir el que heu dit vosaltres. Fixeu-vos que m'he fet presentar no com a representant del Departament d'Ensenyament, perquè això és una de les coses que a vegades em passa amb les taules rodones, sinó com el que soc, al cap i a la fi, un professor de llengua catalana que ha tingut la sort de poder fer altres feines, que és tot el tema de la gestió de les llengües al sistema educatiu. Aleshores, jo la primera cosa que volia començar és efectivament explicant que malauradament hi ha termes que la política i el món dels mitjans de comunicació han anat pervertint i que han convertit en veritats indiscutibles i que no ho són. La primera és el tema de la immersió lingüística versus ensenyament en català. Quan es recordava Santa Coloma, l'escola Rosselló Pòrcel, que és la que va començar, que jo, quan vaig anar al 30è aniversari, la primera contradicció que vaig veure era que hi havia una escola on hi havia pares catalanoparlants que defensaven el dret a l'ensenyament en català i pares castellanoparlants que defensaven que els seus fills tinguessin les oportunitats que ells no havien tingut. Quan es tracta d'alumnes que majoritàriament no tenen el català com a llengua familiar, parlem d'escoles d'immersió lingüística. A la Terra Alta, de les comarques d'on vas néixer, no parlem d'immersió lingüística, parlem d'ensenyament en català. I s'ha acabat, i res més. Què vol dir ensenyament d'immersió? Doncs immersió vol dir que tu fas servir estratègies d'ensenyament-aprenentatge de segones llengües, perquè tu estàs fent classe en una llengua que no és la llengua familiar de la majoria dels alumnes. Aquest matís és important, perquè aquelles estratègies d'ensenyament-aprenentatge són les mateixes, més o menys, que fem servir, o que es fa servir, quan algú fa una matèria en anglès. O fins i tot diria que aquells pares que paguen morterades perquè el seu fill faci l'ensenyament en anglès, aquí curiosament no hi ha problemes psicològics, ni és dolent pel nen, no passa res, jo no ho entenc. Jo crec que el català té unes virtuts que no té cap altra llengua del món, que és fer coses que no fa cap altra llengua. Recordo un pare d'aquests de l'atenció individualitzada que tu citaves, de Sitges, que ens explicava, no ens explicava, si ens expliqués a rai, sinó que ens denunciava, perquè ell era castellà, la seva dona italiana, i l'escola li feia les classes en català, i va portar un informe d'un, no sé si era psicòleg, psiquiatre, no me'n recordo en aquest moment, que deia que això tindria greus problemes pel desenvolupament de la personalitat d'aquest individu. Clar, d'aquest nen. El problema és d'aquest nen i el pare, això és evident, no era les llengües, perquè si això fos cert, a la Vall d'Aran, el percentatge de gent amb problemes psicològics entre la població autòctona de la Vall d'Aran, que com sabeu tothom d'una certa edat parla occità, català, espanyol i francès, seria més gran que l'índex de bogeria, que és alt, ja ho sabem, que tenim la resta dels habitants de la Principat de Catalunya, que no tenim occità com a llengua. És absurd. Per què? Perquè és una visió, evidentment, ideològica d'una llengua que es considera que no és necessària. Aquest matís és important per explicar-nos moltes coses. Per tant, la immersió és una metodologia d'ensenyament en segones llengües similar al que podem fer quan fem el que s'anomenen ICLES, que és ensenyament d'una matèria en anglès, o EMILS, una matèria en francès, perquè aquells alumnes aprenguin llengua fent coses amb la llengua. D'acord? Això és el que... I la immersió és això, és aprendre els continguts paral·lelament s'aprèn l'idioma de l'escola. Problemes. Quants mestres que s'han format a Catalunya en les últimes dècades han estat formats en estratègies d'ensenyament en segones llengües? Una de les feines que he fet és ser professor de màsters, de capacitació de profes i tal. Quan preguntes això, sabeu qui és el que aixeca el dit?
els que han fet l'especialitat d'anglès. La resta viuen al país de les meravelles. És a dir, arriben a classe i diuen, escolti, penja el penjador que hi ha aquí fora. Si aquells nens, quan arriben a P3, la seva llengua familiar no està mai al català, no s'han consumit i no es consumeixen segons quins entorns productes culturals en català, la tele, quin coneixement voleu que tingui de la llengua si l'entorn aquella llengua és inexistent? Per tant, una de dos, o tens molt clar que estàs donant continguts, àpats i llengua alhora, i això és una estratègia com el que tenen els bons professors d'anglès. Ara acabes esgotat, com a mestre, això és veritat. Però si no es fa així, ho fem malament. I això, malauradament, no ha estat així, perquè tampoc les nostres universitats, i la Carme m'ha fet allò, diu, tu saps que jo vaig, quan la Carme em diu, tu saps que jo vaig, és perquè jo sé que els altres no hi van. M'explico? Perquè viuen més preocupats on és el meu formatget que una altra cosa, amb altres excepcions, com sempre. I estem formant, això sí, uns mestres per un país on sembla que la llengua ja és un tema que no interessa, com també hem vist en els últims anys. El tema de la llengua és un tema tabú. Tabú. Jo ara porto uns dies que si debats a la TV Mataró, a la ràdio, una xerrada no sé on, anat al País Valencià, una miqueta no sé on, i dius, per l'amor de Déu, resulta que ara interessa quan hem rebut totes les garrotades. M'explico? I quan havíem de parlar de quin futur volíem, no en parlem perquè se'ns enfadarà tothom. I això sí que jo realment és una de les coses que em costa de pair, us ho dic sincerament. Lleis. Efectivament tens tota la raó, la llei del 83, però jo crec que el més important que la llei del 83 és el decret de desplegament de la llei del 83, perquè allà es diu una cosa que no, potser tu em pots ajudar, que no he acabat d'esbrinar qui es va baixar els pantalons. Perquè sabeu que això de baixar els pantalons en llengua és una cosa que passa sovint. I no em feu parlar més perquè hauria de parlar d'excompanys de feina que, en fi, no voldria parlar. Però el desplegament de la llei del 83 es diu per un requeriment de l'Estat, que potser seria el que ara seria una d'això del Constitucional, no ho sé, però llavors estaven tots s'estimaven tots i es necessitaven uns als altres i els pactes de la transició, es va dir que s'havia de fer, com a mínim, una àrea, una matèria en llengua castellana. A la primera versió, no apareix. Al 83. A banda del castellà. Sí, a banda del castellà de l'assignatura. A banda del castellà de l'assignatura, sinó com a llengua curricular. O sigui, el castellà de l'assignatura és llengua curricular, però estem parlant com a llengua vehicular. I això es diu el 83. No és brinat en cap d'aquests protagonistes, que estan la majoria jubilats, la majoria no, però tots, què va passar realment i on es va rebre aquell requeriment. Perquè realment allà ja queda establert això en fons, que és això del 25%, no anem anar gaire més lluny. Ja va partir la sentència del Constitucional del 94, diu, que és la que repeteix el Constitucional d'ara, diu, el català, diu això, que no es pot dir tota la raó, però també diu que el català no pot ser l'única llengua vehicular. Després parlem d'això. D'acord? Això també es diu i es repeteix, perquè les lleis, és veritat, una a l'altra es repeteixen. La nostra feblesa jurídica està molt gran sempre, molt més gran del que ens pensem. El que passa és que hi havia uns pactes polítics que feien que les coses quedessin més o menys esmoltides i amb els decrets de desenvolupament de la LOCSE va quedar com el normalment, que és un tema jurídic molt interessant, el normalment, perquè és com la normalització lingüística. Les aquelles coses que dius, quin país, tu expliques pel món, és que hem fet un procés de normalització lingüística. I què vol dir normalització lingüística? Per mi una cosa, per l'altra una altra i per l'altra una altra. Dic un sí. Bueno, ara sí, però si no et fotem una repuntada com parles en català, ja està normalitzat. No? Ja està, no? Què vols més? Per l'altra diu, no, jo crec que sí, la llengua habitual, no? Que és el que podria fer lectura positiva, no? I després és la realitat. Contradiccions internes del sistema educatiu. A veure, en aquest moment a Catalunya, amics meus, si teniu diners, n'hi ha cap problema. Podeu fer l'ensenyament en castellà. Després, si voleu, us dono unes quantes adreces, ja diré que em paguin la part proporcional i cap problema. L'altre dia, La Vanguardia,
Un diari seriós, d'ordre, al servei de qui toca, sempre, històricament, des de sempre. Publica reportatge d'una escola que es diu Aula Escola Internacional, us sona aquest nom? Algun fill de polítics importants, molt importants, processats també per diverses coses, va portar-hi els fills. El director es queda tranquil dient ei, tenim ensenyament, com vam fer els anys 60 amb el català, és en la llengua familiar dels alumnes. I el periodista li diu, hi ha dues línies. Ei, dues línies. Pagant Sant Pere canta i al carrer Sant Pere més alt és un bon lloc per dir aquesta vegada. M'explico. Escoles concertades que fan una mica la viu-viu, així. Escoles privades, on el català a vegades, ja us podria dir el nom d'una escola, que si esteu interessats pel xinès també us la podria recomanar, perquè potser fa més hores de xinès que de català. Què ha passat? Res. I això existeix? Sí. Si tu optes per un sistema educatiu estranger a Catalunya, menys el liceu francès, que històricament té una tradició diferent, tu pots anar a l'escola suïssa i passar tota l'escolaritat sense fer ni un llibre de català. L'espanyol sí, perquè és una part internacional, està que no és obligatori. Per tant, de coses serioses. I l'escola pública, l'acabo a petit, no cal que sigui l'acabo, jo mateix, vull dir, per això he anat a buscar aquest llibre, si voleu veure una mica la realitat dels nostres centres, aquí ja les veu el professorat. Llegiu algunes de les coses que expliquen els nostres professors que no s'atreveixen a dir segurament en altres llocs i que amb una recerca que ha de fer la Universitat de Barcelona sí que va dir, i potser descobrirem que aquest mite que l'escola és en català a Catalunya potser ens queda una idea de mite. De fet, si descomptem que ja fem, evidentment, anglès, francès, una segona llengua estrangera, si fem algun contingut curricular en anglès, si pel que sigui hi ha un professor, que jo ja estic ara mateix, que fa les classes en castellà, en molts centres de Catalunya, i no aquests que he dit, en general, el percentatge de classes en català se situa al voltant del 50%. I no és especialment actiu. A València, el decret de plurilingüisme, que evidentment els senyors del PP i de Ciudadanos han impugnat perquè no saben fer alguna cosa, en aquest moment l'Escola Valenciana està fent campanya, l'Escola Valenciana que no és el govern, està fent campanya perquè, malgrat que part de gent de l'Escola Valenciana està al govern, els pactes fan que tampoc puguin fer segons quines coses, estiguin dient als centres que intentin arribar al 50% de classes en valencià. I això ja seria un gran èxit. Clar, si tenim en compte que la llei del 83, si es va fer el català la llengua vehicular, era perquè es va fer català, primera llengua en 4 àmbits, llengua de l'administració, llengua dels mitjans de comunicació públics, al moment que TV3 era una oferta molt gran en comparació a tota l'oferta, que no és el cas, evidentment és molt més petit el percentatge d'oferta televisiva en català del que era els anys del naixement de TV3, llengua de la toponímia i llengua de l'escola de l'ensenyament no universitari per ser exactes, perquè la universitat també menja part, sempre menja part. D'acord? Amb la qual cosa vol dir que, esclar, la idea era equilibrar, i ho diu molt bé el preàmbul d'aquella llei, equilibrar la situació sociolingüística del català. No és un caprici. I, evidentment, garantir el dret de la ciutadania a conèixer les dues llengües, és un dret indiscutible. Aquest dret només es pot garantir si l'escola, preferentment, té el català com a llengua vehicular. I de reptes de futur, n'hi ha molts. Primer, formar els mestres que aquest país necessita. No el país que no existeix, o que pensem que voldria que existís. No, existeix el que existeix. Jo ara m'atreveixo davant d'ell dir el percentatge de gent, que segur que ell dirà que no, de nanos que arriben a l'escola a tenir el català com a llengua familiar. No m'atreveixo, en tot cas et diré cap on anem, perquè hem aconseguit demanar a la preinscripció sense sí públic. Jo et diré perquè les enquestes són a partir de 15 anys, per tant no ho sabem.
Doncs nosaltres hem demanat la llengua familiar i hem demanat l'extracció de les dades de quina és la llengua familiar que declaren les famílies. Això també és un altre tema, les enquestes, perquè no és el mateix dada declarada que d'observar, això ho sabem. No sé si serà el moment de començar a córrer, no ho sé, perquè podem arribar a tenir sorpreses importants. Una mica la línia que té de cara, vull dir que, malgrat això que ens venen i que hem estat tan dolents i tan agressius, a mi m'agradaria convidar algú que em digués quin professor de Catalunya se l'ha sancionat per no fer les coses en català. El nombre absolut és igual a això. Bé, això que quedi clar, a 0, a cap. Ni tan sols aquells que els mitjans de comunicació d'aquests últims dies han dit absolutament barbaritats sobre els nostres llibres de text, sobre si adoctrinem o no adoctrinem, o fins i tot un inspector que va tenir la barra de dir, sabem tots qui és, però és un inspector del sistema educatiu, que va arribar a dir que les nostres escoles adoctrinen. Educar en esperit crític no és adoctrinar. Si algú pensa que això és adoctrinar, ho sento molt, però s'equivoca. Els nostres currículums ens obliguen a fer ciutadans que siguin crítics i comentar el que passa al país no pot ser mai adoctrinant. Si algun jutge considera que és adoctrinar, ho sento molt, però s'equivoca. De fet, avui hi ha els inculpats de la Seu d'Urgell, menys 2 mestres, els altres ja han estat apartats o sols, diguem-ne, sols no, perquè no és el dret jurídic, però si aquesta és la dinàmica, amics meus s'estan equivocant de totes. I això, us recomano aquest llibre per fer-vos una idea del que declaren professors sense la pressió dels seus companys de claustre, sense les pressions que a vegades fan que diguem coses. Per això dic que no parlo en nom del departament, parlo en nom de mi mateix, que no sempre responen, perquè la realitat de la vida de voltes és molt més dura i molt més complexa del que ens pensem. I si no, us aconsello per a orella anar pel carrer, per a orella a les nostres escoles, als nostres carrers, de bona part de Catalunya, no de tot Catalunya. Tu ho has dit també molt bé, no és el mateix anar a no sé on que anar a on hi ha la majoria de la població de Catalunya. També cal. Bé, ja està. Doncs molt bé, potser abans d'entrar en les preguntes, si vols tu per al·lusions respondre no o no. Deixem per que pregunti. Al final tu després... Sí que diu una cosa... Sí, seria molt interessant també per... No, bàsicament perquè sempre en aquest món nostre tenim una certa tendència a veure la cosa negra, no? La cosa més negativa i tal. I jo fa temps que m'autoatribueixo el paper aquest una mica contrari, no? El paper de dir, bueno, sí, però també hi ha coses bones. I al final sí que comentaré algunes coses sobre algunes coses que han sortit, però millor primer que parli d'ells. Doncs comencem, potser podríem fer una pregunta i una resposta. Passem al micro, potser a qui pugui, perquè s'ho senti millor. No passem? Hola, bé, som la Neus. Jo, com que el comentari que volia fer va en la línia aquesta del pessimisme, optimisme en el món educatiu, jo abans els comentava que jo sempre he tendit a l'optimisme, però crec que pot ser una d'aquestes claus de futur, podria ser que les institucions catalanes abandonassin ja aquest optimisme perquè potser si donem una veu d'alerta funcionaríem una mica més sota pressió i, per exemple, jo faig feina a la Direcció General de Política Lingüística i sabia un ambient d'optimisme que des del meu punt de vista no li fa bé al país, bàsicament perquè fa poc van sortir les darreres enquestes dels usos dels català a les Illes Balears de Catalunya i vull dir, ho donen amb una felicitat enorme i en realitat les dades han baixat en picat. I el meu comentari només és aquest, que pot ser una d'aquestes eines de futur de cara
l'ensenyament en català a Catalunya en aquest cas, podria ser donar una veu d'alarma immediatament, o sigui ja. No sé si serveix de res aquest comentari, però és la meva visió, perquè venc d'un sistema educatiu que creix-me que és molt diferent del vostre i potser podeu guanyar molt encara que no el que perdem nosaltres. Gràcies. Si em deixeu dir una cosa, a mi no m'agrada parlar en termes d'optimisme i pessimisme, perquè això redueix la qüestió a un estat d'ànim personal, i no és això. Vaja, si tu treballes on treballes, és que ho has dit, l'últim informe és demolidor i l'han presentat com un èxit. Per tant, no és una qüestió, insisteixo, d'estats d'ànims, és que els fets són els que són. Potser, ja ho he dit abans, el que ens hauríem d'estalviar és la hipocresia. Comparteixo amb la Carme, no comparteixo moltes coses amb la Carme, ja ho veureu, però comparteixo plenament la idea aquesta de que no és una qüestió d'optimisme o pessimisme, perquè no és una cosa que hi ha una persona que ho ha fet determinat, dirà que bé que està, i una altra dirà que és un desastre, perquè ho aborden amb valors diferents. Ara, el que sí que crec és que el que sí que cal és analitzar les coses amb rigor, d'acord? I és una mica el que hem fet l'equip aquest, abans ella quan ha parlat de dic jo, l'equip aquest, precisament, aquí surt gent, el Xavier Vila, la Vanessa Bretxa, el Nacho Sorolla, que ens hem dedicat a analitzar les dades del RUM, i d'alguna manera som els inspiradors, fins i tot els que vam fomentar que es fes l'enquesta, que és una molt bona enquesta. Doncs una de les coses que hem dit és que si mireu l'evolució en percentatges, baixen, esclar que baixen. Però per què? Perquè ha vingut 1 milió de persones durant aquests, des del 2000, 1 milió de persones, o 1,5 milió de persones, que no tenien com a llengua el català. Per tant, és que és normal, passa a qualsevol país, que si passa això tan ràpid afecti els percentatges. No ha afectat tant a les xifres absolutes i no ha afectat a un fet que és molt important, que a vegades la Carme s'hi refereix, molt important per les llengües. Quan tu compares la llengua que parles amb els teus progenitors amb la que parles amb els teus fills, a Catalunya i a Andorra guanyem efectius. Guanyem efectius absoluts. És a dir, té capacitat d'atracció el català. I això és una cosa molt positiva, tenint en compte que tenim un estat que ens fot la punyeta, que tenim una demografia molt complicada. És a dir, tenint en compte tot això, aquests elements s'han de valorar positivament. Vol dir, ja estem bé i estem al millor dels mons, no. Entre altres coses perquè els nous aquests parlant, diguem-ne, les altres llengües, quan hi ha canvi en aquest intergeneracionalment, s'afegeixen més el castellà que el català. I això és un problema també. Per tant, diguem-ne, d'acord, hi ha elements crítics i s'han de dir, no pot dir, oh, que bé estem, però també hi ha elements positius i hem de fer una valoració una mica més equilibrada de les coses. Dic jo. Perdoneu, jo és que ara encara tinc més curiositat per saber aquestes dades que han preguntat al Departament d'Ensenyament als alumnes que més la llengua familiar, perquè no tinc dades i no ho he estudiat, tot i que crec que s'hauria d'estudiar, però la generació dels meus nens, dels nanos que ara van a llars d'infants, a primària, què està passant aquí? Perquè en el meu observatori mascafí particular, això de que estem guanyant, doncs jo ja veig moltes parelles a les quals se'ls ha transmès el català que ja no l'estan transmetent. Insisteixo que estic parlant ara de gent molt jove, però per això tinc curiositat per aquestes dades, perquè jo penso, potser només passa a casa meva això. I per casa meva vull dir el meu poble. Però, no sé, hi ha molts avis que m'ho diuen, o sigui, que no entenen o que veuen això, que el català ha deixat de ser la llengua dels seus nens. Vull dir una altra cosa i no me'n recordo, però fins igual, ja segur que sortirà. Bé, quan tinguem les dades treballades, ja valorarem què hem fet, perquè realment tant de pot estar donant munició constantment, ja sabeu aquí us podeu imaginar, no? I per tant, era una dada que eren bastant reacis de demanar, molt bastant reacis.
perquè crec que ha de ser un moment delicat, molt delicat, ja ho sabeu, i això que es pot utilitzar, com tu deies, de dir, alerta, no? Vull dir, hem de continuar treballant endavant, perquè si ens relaxem, no tenim el futur garantit, que al cap i la fi és el que hem de buscar, doncs també a la vegada pot ser un motiu de munició pels altres, no? Ja m'enteneu. És una mica la política lingüística del país, vull dir les coses, això són discussions que hem tingut a vegades amb gent amb responsabilitat política, que o sigui, està molt bé, potser tens raó, però no toca. No sé si m'explico, no? Perquè, clar, també és dir que al cap i la fi, després de 35 anys de política lingüística, potser no ens hem sortit, com deia la Carme. I si no ens hem sortit, vol dir que no hem estat prou valents. És veritat que hi ha constitucionals, hi ha no sé què, tot això és veritat, i ho sabem. I també és veritat, i tots ho sabem, que l'escola és molt poderosa, però l'escola sola no fa res. Si l'entorn no treballa en la mateixa línia que l'escola podrà fer moltes coses, però no és, com era la frase, l'escola és molt potent, però no és omnipotent. No sé si m'explico. És a dir, si tu vas i aquell noi que ha fet l'esforç d'aprendre la llengua i que ha volgut tal, i que els profes li parlen, els seus companys no ho sé, sempre hi ha el professor que quan veu algú, que hi sabeu que els catalans tenim, com es veu el Guillem de Fac, allò, suposo que tu ja saps de l'anècdota, no? El Guillem de Fac tenia dos pecats, diguem-ne, no? Un que era la seva mare de Guinea Equatorial, el seu pare de Manacor, per tant era negre, i l'altre que se sentia català. Això ja sabeu que totes dues coses juntes és bastant terrible, no? I secundària, diríem la caràcter negre i tot català. Era una antítesi, una teoria antiracista important. I ell sempre explicava una anècdota que va recollir el seu biògraf, el Bolucho, que entrava en un bar, amb aquell accent que tenen els mallorquins, que quan parlen en espanyol, dius, per la mort de Déu, ja se li nota, que no és. Diu, què quiere tomar? I l'altre es queda un tarat. I l'altre li contesta, perdoni, me pensava que era negre. Doncs clar, si no superem això, i els que teniu fills adoptats o fills de parelles que ja sabeu que aquesta experiència malauradament també es produeix. Perquè els catalans tenim aquesta mena de percepció estranya. Doncs aquell mateix alumne que està fent tot en català, quan va i fa futbol, bàsquet, o va no sé on, i tothom li parla en castellà, quina sensació voleu que tingui? Doncs senzillament, perquè del Mandamara, i companyia, que era una llengua que diu, però aquesta llengua serveix per viure o no? Perquè si aquesta llengua serveix per l'escola, tranquils, que això no serveix. Si la llengua per viure, perquè tothom se n'adreça en aquella llengua, la llengua necessària per viure en aquest territori és el castellà, no podem demanar als immigrants el que no hem sabut demanar al conjunt de la població. I això també em molesta, quan fem lleis de ciutadanies i no sé què i exigim català a les persones nouvingudes i després podem tenir jutges els quals ens humilien dia sí, dia també aquí a l'Audiència Nacional, doncs que no tenen cap mena d'obligació de saber el llengua del país, doncs alguna cosa hem fet malament. Perquè estem demanant amb el fet, però no estem demanant amb el fort. O quan va un president d'un Parlament davant d'empresaris alemanys, i la primera cosa que es fa és rebaixar lingüísticament, no t'esperis una altra cosa ni tot el que va passar. Perquè això és dignitat. I no n'hi ha lingüística, no n'hi ha, ho sento, és una cosa que jo no puc. No puc entendre com aquests nois que ahir van ser al Tribunal d'Estrasburg que condemnat l'estat espanyol amb una multa per condemnar-los, per sort, desgràcia, pel que sigui els conec, són amics del meu fill. Aquells nois van anar a declarar a l'Audiència Nacional en català. I els jutges se'ls hi van fotre. I no ho dic que m'han dit que, sinó que això va ser així. Joves de Mataró, 3 nois, de fet 2 perquè l'altre només se li veia la mà i no el van poder jutjar. I aquest altre era el meu fill. Van anar a l'Audiència Nacional i el jutge en potència dient-los per què no parlaven en català, per què no parlaven en castellà, persones que eren universitàries. Els va tratar d'ignorants.
I a més el traductor, aquí ens van demanar traductor, era un valencià, i el jutge deia que com pot ser que li havia posat un traductor valencià si aquests eren catalans. No, surrealisme quan entres amb els collons per corbata, no sé si m'explico, perquè els hi van a presó, Però aquells nois van demostrar més dignitat, ho sento, perquè més ho sentem personalment, i em sap greu, i jo també porto un llaçerot i tot el que vulguis, però més dignitat que els nostres polítics. Lingüística, i això es diu sobirania lingüística. I no la tenim, ni la gent que ha estat al capdavant d'entitats en defensa de la llengua, ho sento. I això a mi, mira, em produeix una ràbia que no us ho podeu arribar a imaginar. I aquells nois, a l'Estern, per cert, un cognom d'origen jueu, aquest noi, que és un coco, és un nano brillantíssim als seus estudis, fa 10 anys, jugant-se, anant a la presó i quedant inhabilitat per qualsevol tipus de beca, se la va jugar. Li va costar 2.700 euros la multa, com els nanos de Mataró, que van fer un mercami i ho van poder cobrir, però ells han estat víctimes. M'explico. Jo ho sento, amb la llengua no ho són. I amb el fet, això sí. Podem dir que té certificat de català. No. Ara són empresaris alemanys, no. Al cercle del Liceu podem parlar en castellano perquè això que els alemanys deuen tenir un problema mental. Perquè un nano immigrant que ve del Marroc als 5 o 6 mesos en pot entendre i un senyor afinat de Catalunya es veu que no entén res. Ho sento, no ho entenc. No ho entenc. Si era per guanyar-se'ls, ja vam veure que el resultat va ser per dir no hi guany, perquè això no és així. De fet, que vam aconseguir una carta de la consulessa alemanya de Barcelona que quan vam aprovar aquestes lleis, la LEC, vam dir una carta a un conseller, que crec que recordar que es deia Maragall, i que li deia que ella li escrivia la carta en nom dels ciutadans alemanys de Catalunya que estaven molt preocupats perquè la LEC, el castellà ja no s'ensenyaria. O sigui, imagina't on arriba i em va fer pensar aquesta carta en això d'aquest últim d'aquests dies, no? Perquè vaig veure que això dels alemanys veuen la vida una mica diferent. Molt ràpid perquè és que hem de marxar. És més que res perquè no sé quina és la realitat del País Basc, però no seria bo, dolent, no sé quina és la veritat, si s'agraeix per idioma, escoles en català, escoles en castellà. I si pots fer la meva broma, és que... Vols que sigui dolent? Si puc ser molt dolent per aquesta pregunta. Al País Basc van fer això, i a València també. A València no els hi sortit tan bé com al País Basc, és evident. Però al País Basc, a mi m'explicaven els responsables de política lingüística que havia fet, evidentment, que la diferència entre les dues llengües és evident que no té res a veure entre el català i el castellà, perquè, no sé, jo me'n vaig a Itàlia i o som molt talós, però al cap d'1 o 2 mesos, vaja, quan parli l'italià ho entendré. Al País Basc van començar amb les dues, van fer en 4 línies i tal. Sí, però van anar reduint. Saps què ha passat? Que la majoria de les línies en castellà s'han anat tancant i han anat apagant tots cap a les línies en basc, fins i tot les monges més reacis al principi. I et diré una altra cosa, o sigui que l'estratègia ha estat l'ofec, al final, això també ho fan a Estònia, l'ofec amb les línies en rus està considerable. Això ho dic, potser dolent, però és que encara potser més dolent. Quan arriba la nova immigració, la immigració és quan et posa en tensió en societat, totes les teves contradiccions es posen en evidència, els usos lingüístics, l'escola pública, l'escola concertada, l'habitatge, els barris, la immigració t'ho peta tot. I la pax, aquella que vivíem, es desmunta. Què passa? On arriba la immigració? Si jo soc un immigrant romanès, País Valencià, en un cas evident, va arribar amb els romanesos, on vaig? Amb la llengua que serveix per tot, no? A la línia en castellà. A la línia valenciana, perquè el valencià només serveix per parlar amb els valencians. Resultat, concentració d'alumnes estrangers a les escoles en línia en castellà. Resultat, jo soc un espanyolista, no sé què, però me'n vaig a la línia en valencià perquè
Una cosa és parlar dels fills vostres i l'altra és parlar del meu fill. M'explico o no m'explico? Èxit de la Bressola. Què us penseu? Que la Catalunya era el portal més catalanista? Més de 1.000 alumnes? No, exactament el mateix. A la Bressola no hi ha ni immigrant. M'explico? L'escola pública de l'estat francès. No és únicament, no és l'única raó, també són més renovadors pedagògicament, perquè també coincideix que les línies en català arreu, com les línies en basc, són més renovadores que les altres. Això també és veritat. Però també hi ha aquest factor. Llavors, sí, si vols, sí, podem fer les dues línies i dins de 10 anys en tornem a parlar. De fet, això ja es va fer així. Ja es va fer així. I a les línies en castellà s'afegien els pares que els reicòlegs dels seus fills, tal, i clar, no només no aprenien català, o molt poc, sinó que també tenien interès, diguem-ne, de fracàs escolar més grans. I per això es va fer el model actual, que és un model de conjunció lingüística, on no hi ha diferències ni en curs classe ni per escola per llengua. Per això es va fer. No, és que aquests xicots diuen que han de marxar, aquest és el problema. Teniu alguna altra pregunta de resposta ràpida? Són alumnes de la carn. Són alumnes de la carn. Tots són alumnes de la Jo tinc una altra pregunta. Si hi ha algú abans... Sí, hi ha algú que tingui una altra. Jo he vist de la Bressola, aquí quasi vingut, però que en 3/4 ja l'hem anomenada. Penso que ens van contestar que vindrien de mig de la Bressola. Sí, això va. No, a veure, jo volia preguntar com a professora de secundària, que he treballat a Santa Coloma, i a Badalona, i a Parets del Vallès, i amb els anys s'han anat veient canvis. Primer venia i deia, jo a primària feia català, però aquí se m'ha oblidat, perquè aquí no n'han deixat de parlar. I veies calculant a ull que en català només es feien el 30% de les classes anant bé, és clar. Però ara en el temps, també conec l'entorn de primària per diferents circumstàncies, amb el temps s'ha anat veient que sembla que primària es fa menys català, que aquesta immersió no és només que no dona resultats, és que no es fa en alguns centres. I els nens poden parlar com vulguin, perquè ara són lliures, i han d'estar a gust, i ells escullen el que fan, i els mestres, hi ha uns quants, hi ha una tendència que parlin en bilingüe, no? No amb aquell nen, com deia la llei, amb aquell ja s'ha dit castellà, no. Ells, per exemple, parlen dels arbres en català, però parlen amb el nen, li diuen en castellà, i així tot el dia. I van fent un bilingüisme que també deixa que el nen no cal que repeteixi gairebé res en català. Potser a l'hora de català, potser alguna coseta. I clar, és que arriben a secundària així. El problema ja no és solament a secundària, és també a primària. I aquí també hi ha... Perdona, quina és la pregunta? Ho dic perquè ens queden... I també que molts mestres no solament no saben immersió, sinó que saben molt poc català, no? I s'ha passat molt a primària, llavors ensenyen en català a nivell molt baixet. I la pregunta seria, doncs, el repte de futur, com s'ensenya català a tots aquests mestres, els que ja hi són, que els falta molt per jubilar-se i els que estan pujant, i com es redreça aquesta inèrcia de fer bilingüisme també a la pública, perquè jo estic parlant de la pública. Seria molt llarg de contestar, però estàs dient una cosa que és clau en aquests moments. En aquests moments sabeu que les tendències és lligar, és anar cap a l'ensenyament, cap a l'aprenentatge, fent protagonisme de l'aprenentatge l'alumne i de construir el coneixement amb estratègies diverses. Oposar-se a això sembla que no passaria per una revolució pedagògica. De fet, tots aquests moviments que heu sentit van en aquesta línia, però sí que és cert, i això ja ho puc comprovar-ho, fins i tot allò portant gent d'altres llocs que venien a veure aquesta suposada innovació del sistema educatiu de Catalunya, es queden bastant esparverats perquè a l'hora de construir aquest coneixement entre iguals, o en aquest paper cada vegada menor del
docent, diguem-ne, docent, de la carta, de la taula, immens, cada vegada és més la persona que condueix aquest ensenyament. Clar, si no s'és exigent amb el que és l'output, o sigui, el resultat final, i tu l'interpel·les per l'ús de la llengua, la normalitat, que és el que faríem tots en altres contextos, és parlar amb la llengua que tu t'has relacionat amb aquells alumnes, sigui la que sigui. Clar, sigui la que sigui, sí, el castellà, perquè els altres sí que no tenen aquesta presència perquè no hi ha la possibilitat de contacte amb el Masí, com ara, etc. Llavors sí que hem detectat, i fins i tot hem detectat amb gent que en el seu moment va ser gent pionera en la immersió, com el Josep Maria Artigal, i altra gent molt preocupada pel que és, i molt coneixedor del que és l'aplicació correcta d'un programa d'immersió i que ha assessorat a molts països del món, han de dir, però què està passant? Doncs què està passant? Que està capgirant-se les metodologies d'ensenyament. I això lligat a una formació inexistent en immersió, amb una procedència sociolingüística que això seria digna d'estudis del nou professorat que entra dins del sistema educatiu, amb una jubilació massiva de tots aquells mestres que van començar la immersió als anys 80 i els que estem allò esperant fer els 60 anys per dir adéu-siau, d'acord? Això és el que passarà en 5 anys, no quedarà ningú d'aquella gent que va començar la immersió. Les noves generacions hi ha de tot, però no hi ha aquell compromís, perquè aquella gent, als anys 80, això s'ho he dit i s'ha de dir, van saber fer diverses coses. Una, democratitzar el sistema educatiu. 2, renovació pedagògica a favor d'una escola diferent. I tercera, no normalització, catalanització del sistema educatiu. I van lligant aquestes coses. I els pares, aquests pares, veien que els fills era un guany-guany. Allò que em diuen el win-win, doncs exactament això, perquè els seus fills pel mateix preu sabien 2 llengües. Tots els estudis demostren que els nostres alumnes saben català i castellà al mateix nivell. Per tant, alguna cosa està fallant. No ho saben globalment. Després hi ha realitats complicades, que és a l'Hospitalet, que hi ha alumnes que són incapaços de parlar. També és veritat una cosa, totes les proves, rarament s'avalua la competència oral, l'habilitat oral. Perquè és car. La selectivitat no és una prova d'àudio en anglès. Per què? Perquè és molt car fer la prova oral. Les habilitats que no són orals, els resultats són més o menys similars de les 2 llengües. Per tant, el que estàs dient, que això va ser de primària, també respon a renovacions que ara qui podria criticar d'aquí Escola 21, qui podria criticar aquí, jo ho sé, que passen a la gran esperança de la formació pedagògica. Dit per una directora d'Escola Nova 21, els nens escullen la llengua en què fan l'escola. Ja s'ha dit. Perquè es construeix el coneixement entre iguals. I després també hi ha la tendència d'escoles multilingüe, que moltes concertades operen a la porta. Clar, si els mestres no saben anglès, deu ser que deuran fer més castellà, perquè si no saps xinès ni rus, què vols fer? Sí que hi ha de vosaltres, per no utilitzar aquí el debat, el que vosaltres vol respondre també en aquests reptes de futur que ella demanava, que quins serien concretament? No? Perquè no he dit jo, he fet una pregunta si hi ha qualque de la taula. Jo és que crec que ja ho he dit abans. Sí, es parla d'una alguna cosa. I això de primària fa anys que passa també. És això que el cop que es posa l'accent en secundària i a primària jo abans no ho sabia tant, però ara ho he anat coneixent més de prop i... Els estudis de la gent del Resol demostren que és més accentuat a secundària que a primària. Clar, però quan t'arriba al primer d'ESO i ja veus la tendència que ha fet tant el lingüisme, què fas? Teniu alguna altra pregunta? No? Crec que havia quedat pendent que Albert volies... No, perquè... No, perquè jo crec que hi ha una pregunta que ha fet que no era allà i el comentari sobre optimisme, pessimisme, això, jo crec que ja ha quedat bastant resolt. L'única cosa que he dit, sí, ja diré una opinió i no, sobre el tema de com és que el Tribunal Constitucional, que la deriva dels jutges és bestial,
des de la sentència constitucional suprema i després el 25%, com és que el Constitucional fa poc anul·la, diguem-ne, la llei Wert. La meva tesi és la tesi, vull dir, que és que tot discutiu que vulgueu, que el PP i Rajoy li han fet jugar el paper aquest tan bèstia constitucional, és a dir, tota la cosa negra l'han hagut de fer, l'estan fent els jutges i especialment el Constitucional. Jo crec que la Constitució comença a estar una mica mosca d'això. Fixem-nos, si no, que l'última que li volien fer passar, que era el Puigdemont, que diguessin no, el Puigdemont no pot ser investit. Encara no han admès a tràmit. Van fer les cautelars, però això no han admès a tràmit encara. Segurament dient, bueno, com que ara el Puigdemont ja no hi és, no ho hauré de dir. Però en el cas de la llei Wert és important, és molt important perquè ve a dir no, és que us heu passat de rosca perquè aquestes competències les té la Generalitat. És una mica la línia aquesta de la sentència 94, és a dir, la proporcionalitat, no? I us heu passat. I no. Fixeu-vos que abans d'això el ministre aquest que parla, que és d'ensenyament, va dir amb la competència que tenen els ciutadans amb bèstia, posarem la creueta. Després de la sentència de Wert va sortir, va fer la compareixença i dir no posarem la creueta perquè no volem que el Constitucional potser ens ho podria tombar. Això és important. Sabem que el Constitucional és el que és i que Espanya és el que és i tot, però en la situació que estem, aquests matisos els hem de tenir en compte. Sí, el fet que s'hagi aconseguit que no es posi la creueta, de fet, segurament tens tota la raó que respon a aquesta sentència que al final han dit no ens emboliquem en aquesta història perquè és anar contra una llei del Parlament de Catalunya que no ens hem atrevit pas a derogar i que no estem condemnat al Constitucional, perquè a cap país del món la gent ha après quina és la llengua del sistema educatiu. Una altra cosa que no hagués trobat, això sí que era possible, és que haguéssim preguntat qui vol l'atenció individualitzada al primer ensenyament, que això continua vigent. Això continua vigent. La LEP és qui vol ser l'atenció personalitzada. Amb l'atenció personalitzada, això, a banda dels acèrims que estan ideologitzats com aquest pare que deies tu, la gent no li agrada que el seu fill està en una classe i demana, no, en aquest tractor ho diferent. A la gent no li agrada això. Això hem tingut en els anys, va haver una dècada, que he recordat que era dels 90, que cada any era 0 persones que ho demanaven. En els anys més àlgids, d'allò de més campanyes, paradetes a la Diagonal, paradetes al Passeig de Gràcia, clar, que demanaven surrealistes, perquè com hi ha gent que demana, alguns que li diuen, senyor, si l'escola amb el seu fill, si fan més... ho fan tot. Jo hem hagut de contrastar en algun cas alguna institució. Hi ha escoles que amb això dels 6.000 euros, jo crec que animaven els pares que denunciessin la Generalitat per cobrar els 6.000 euros i així els sortia a l'escola gratis. Perquè clar, quan veig una escola que hi ha 30 famílies que ho demanen, estrany. I l'any passat, per exemple, d'atencions personalitzades en van rebre unes 50 a tot Catalunya. Pensem que el sistema educatiu, això és... A més, la llei és molt ambigu perquè posa primer ensenyament. Per tant, és el moment de fer la matrícula. Els altres ja es condemnen per defecte, no? Aleshores, clar, estem parlant d'un percentatge d'alumnes estadísticament irrisori. Això encara es podia. El fet de l'ensenyament que és el que no es podia fer i sortosament, doncs, jo crec que, i us ho dic sincerament, els nostres secretaris generals han defensat l'opció, també en una situació complicada per ells, a nivell personal, polític, laboral, etc. Perquè, clar, s'entrevistaven amb el secretari d'Estat. Vull dir, i clar, dialogant, deia el govern del Departament d'Educació, imagines que és dialogar amb segons qui, de segons com, m'ho imagino perquè els fa la veu i m'ho puc imaginar. Vull dir que ha estat un petit èxit de qui sí, una miqueta més de dignitat.
capacitat d'aguantar el tipus, l'escola. Haver-ho posat hagués estat, com a mínim, potser hagués passat el que va passar a Mallorca, que l'empresa es va sorprendre del seu propi fracàs. Perquè, també és de dir, potser els mestres de Mallorca, malgrat tot el que estudi de les Balears, van jugar una carta a favor de la llengua. Per raons diverses, perquè no volien fer classes en anglès, el que no puguis, però el resultat és que van defensar un model lingüístic que és més similar al nostre del que ens pensem, per bé i per mal. El percentatge de pares que van donar l'ensenyament en castellà i que el PP encara al·lucina com pot ser que hi hagués tan poques, perquè clar, si aquí són febles, imagineu-vos què passa a la resta del país, què passa al País Valencià, què passa a les Illes, què passa a la Franja, on la feblesa és total i absoluta. Ens hem acabat una mica positiu. De tota manera, cal identificar el que s'ha de... el cofoisme, allò d'aquest llibre del Recio, el cofoisme, com deia aquella noia de Mallorca, tampoc... Però ja està bé, no, escolta, no. És com dir tot, és que la relació global està bé, no. L'habitant està bé, no. M'explico, no? Vull dir, si volem canviar les coses, com a mínim, cal conservar aquest esperit crític i dir, escolteu-me, no és veritat el que es diu que s'ha dit durant molts anys, no és veritat que tot funciona com voldria que funcionés, no és veritat que la formació és la que és, tot això s'ha de denunciar. Si ho volem canviar, sí, està bé, cap problema, cap problema, només ho hem de decidir-ho. Bé, ja veiem que no podem decidir gaires coses, però si poguéssim decidir, som nosaltres els que hem de decidir el futur d'aquesta llengua. I passa per dir que això s'ha de canviar. Que això que tu vegades de pessimisme, t'has de donar la raó, perquè si no, però pensem que en aquest àmbit, almenys, no tenia cap sentit ser hipòcrites, penso. La Carme sí que una virtut és que hipòcrita no ho és mai. I sempre diu tal com l'haja i tu les dades et diuen el que dius, no? Per tant, en aquest aspecte penso que hem estat sincers tots amb nosaltres mateixos. Molt bé, doncs moltes gràcies a Albert, Maria, Carme i Pere, i gràcies als assistents, penseu que aviat tornareu a tenir notícies nostres, com ens ha publicat abans l'Abel, i esperem doncs que hagi estat profitosa la nostra que parlem de què hem encetat aquest any, i que continuarem en aquesta línia durant